Any 1212. Uns nens comencen un viatge a peu que durarà mesos. On volen arribar? Un monjo narra uns fets impressionants en una crònica. Els nens se senten uns elegits. Travessen els Alps. Déu els ha cridat per alliberar Jerusalem dels infidels. Podrien arribar a ser desenes de milers. Rupert, un supervivent, explica al monjo la seva història. El que va començar de manera despreocupada s'acaba convertint en un infern. El combat amb la natura el supera. Cada dia són menys. El drama d'aquests nens és un capítol de la història d'Europa que ha caigut en l'oblit durant segles i encara ara no se sap qui va ser el responsable d'aquesta missió mortal. Segons les anotacions del monjo, els nens es van embarcar a Marsella en vaixells i centenars d'ells van trobar la mort al mar. Els que van sobreviure els van portar als mercats d'esclaus del nord d'Àfrica. Què s'amaga darrere l'anomenada croada dels nens? Què en sabem del destí d'aquests nens? Al desembre del 1230, dos homes es troben en un monestir de França. El monjo i cronista Alberic de Troisfontaine i Rupert, un dels pocs supervivents a la croada de nens a Terra Santa. Europa vivia un període marcat per les epidèmies i la mort. És llavors, gairebé 20 anys després, que Rupert explica la seva història al monjo per primera vegada. Troisfontaine es decideix a deixar escrit aquest esdeveniment inaudit. La seva crònica esdevindrà un document únic sobre el destí de milers de nens que perseguien una missió i que van fracassar. Tots. Es deia Nicolaus, oi? El vostre líder? Nicolaus es deia, oi que sí? Com ho sabem? Ell va tenir la culpa de tot, oi? Us van tabanar. Ell també tenia 14 anys. No en vull parlar. Que vols que torni a passar una cosa així? No. Per això poso per escrit el que m'expliques, perquè arribi a més gent i s'aprengui la lliçó. No me'n recordo de res. Mentida. Ens pensàvem que era un profeta de Déu. Qui? En Nicolaus? L'hauríeu d'haver sentit. Els ulls se li il·luminaven i li retronava la veu. Semblava un arcàngel. Milers de pelegrins aflueixen diàriament a la catedral per resar davant les relíquies dels Reis Mags. Els discursos agitadors del predicador encisen sobretot els joves. Era com si Déu ens parlés. No us preocupeu, cridava. Jo us portaré a Terra Santa. No necessitem vaixells per arribar a l'altra banda del mar. Jesucrist se m'ha aparegut i ell dividirà les onades del mar. Arribarem a la ciutat santa a peu eixut. I no us mancarà res, perquè Déu Pare nostre és amb nosaltres. Us ho juro, Senyor. Ens vam creure tot el que ens deia. A la biblioteca Herzog August, a Wolfenbüttel, al nord d'Alemanya, hi ha manuscrits medievals que parlen dels fets enigmàtics que es van produir el 1212. Entre aquests manuscrits trobem la crònica de Troisfontaine. En una crònica de Trèvery s'explica que els nens van partir cap a Jerusalem sota el signe de la creu per prestar auxili a Terra Santa. Els seus pares els van recloure, però tot i així van seguir aquell autodenominat Messies, Nicolaus. Pels cronistes és una figura borrosa i enigmàtica. Un tal Nicolaus, de Colònia, a qui Rupert i els seus amics idolatraven. Cada dia s'aplegaven més persones al voltant d'en Nicolaus. Sentien la presència de Déu igual que nosaltres. Alliberarem Jerusalem. Nosaltres, els joves, els nens, els pobres i oprimits, viatjarem a Terra Santa per la gràcia de Déu. I vencerem, perquè tenim el cor pur. I tots, absolutament tots, el vam creure.
Es deixen seduir per la idea que aniran on havia viscut Jesús. Tenen la il·lusió d'alliberar Jerusalem. Aquest és el seu propòsit. Però ho volen fer tan sols amb l'ajut de la fe. Creuen que tenen una missió divina. Alberic de Troisfontaine explica en la seva crònica que, en el moment en què l'expedició de Nicolaus es posa en marxa a Colònia, a França tenen lloc uns fets molt semblants. Cloyes, a la riba del Loira, a 200 quilòmetres de París. Un poble de camperols i menestrals on va néixer Stefan, un jove pastor. Les cròniques el descriuen com un fill de pares pobres. Stefan creix en una comunitat rural i ben aviat s'ha de buscar l'aliment tot sol. Més tard apareixerà com del no-res i, igual que Nicolaus, fascinarà bandades de nens i joves. S'explica que Stefan és un noi simpàtic i popular. Els habitants de Cloyes, sobretot els nens, li tenen confiança. Se'l creuen. Stefan està imbuït d'una gran religiositat. Diverses fonts parlen de la seva devoció per les processons, els càntics i les pregàries. És un dotat predicador de miracles, com Nicolaus. Explica als seus devots oients que Jesús se li ha aparegut de nit al camp i li ha encomanat l'encàrrec d'alliberar el Sant Sepulcre de Jerusalem amb ells. Es van aplegar aquí, a la capella de Nostra Senyora d'Iron, que forma part d'un monestir benedictí. Aquí és on va començar la croada de nens liderada per Stefan. En una altra església de Cloyes, a Sant George, els vitralls reprodueixen la marxa de Stefan i els nens, les seves esperances i els seus suplicis. Són una de les poques representacions gràfiques que hi ha dels petits croats, i es van fer segles després de l'expedició mortal. El 1212 es formen dues campanyes totalment independents. A França, els nens de Cloyes s'encaminen seguint el Loira rumb cap a Marsella. A Alemanya, l'expedició surt de Colònia per travessar els Alps i arribar a Gènova. Sembla que els nens que es van apuntar a aquestes croades tenien informació. Sobre què? Doncs sobre les moltes rutes que hi havia. Les rutes comercials, les rutes migratòries, les rutes de pelegrinatge i sobre les nombroses persones que feien servir aquestes rutes. Els menestrals, els camperols, els nobles i fins i tot les prostitutes ambulants. De tot això se'n parlava a la nit a la taverna i llavors el poble n'anava ple i arribava als nens i als joves. L'any 1212, els nens tenen molt interioritzat el crit de guerra «Anem a Palestina». Jerusalem és una paraula màgica, perquè ens trobem a l'era de les croades. La Basílica del Sant Sepulcre és un dels llocs més sagrats de la cristiandat. Però, així i tot, des del segle VII, la mitja lluna té més pes que la creu. La tardor del 1095 es posa en marxa la maquinària de propaganda més poderosa de la història. Jerusalem ha de ser alliberada dels infidels, diu l'eslògan del segle. L'expedició militar més gran que havia vist mai Occident marxa en direcció a Orient. Al darrere s'amaga el papa Urbà II. Cristians de tota Europa segueixen la seva crida a la croada. El papa els promet la remissió dels seus pecats, la vida eterna, però també els tresors d'Orient. L'expedició dura mesos. Molts moren durant el viatge, però l'esperança de la salvació eterna i d'un enriquiment ràpid fan que els croats resisteixin a les més grans penúries. Al juny del 1099, l'exèrcit dels croats arriba a Jerusalem i comença un combat mortal. Construeixen torres de setge que pesen tones i tones. Les muralles de Jerusalem semblen inexpugnables, però davant la pluja de les catapultes s'acaben ensorrant.
Els sarraïns no poden fer front a les tropes d'elit fortament armades d'Europa. Després d'un combat ràpid, Jerusalem cau a les mans dels croats. Enduts per la rauxa sanguinària, els vencedors demacrats s'abraonen sobre els habitants de Jerusalem i maten nens, dones, jueus, musulmans. Al final, la xifra de morts arriba a 30.000. Després d'aquesta conquesta, la campanya religiosa perd tot el prestigi i la credibilitat. Les croades eren una cosa antiga, però el que va passar també era antic i es tenia en compte. Es cometien robatoris, saquejos, assassinats. Es tractava de posseir. Era una perversió convertida en llegenda, i els nens ho sabien. Els nens i els joves són idealistes i van dir: no, així no, ho podem fer millor, nosaltres renovarem el concepte de les croades. I llavors, l'aparició d'un líder jove fa que sorgeixi un moviment infantil i juvenil. La bel·licositat dels seus predecessors, armats fins a les dents, repugna els nens. La seva croada és pacífica i d'un gran idealisme. El juliol del 1212 vam emprendre la marxa. Érem uns 2.000 nens que seguíem en Nicolaus i la nostra creu. Hi havia nens i joves, però també adults. Mestres amb els seus alumnes, vells, fins i tot nobles i monjos. I tothom resava per nosaltres, també els que es quedaven a casa. Molts havien deixat la seva família, els seus pares i mares, i res ni ningú els podia aturar. Els manuscrits de la biblioteca de Wolfenbüttel parlen de l'entusiasme, fins i tot del fanatisme, dels nens. Els pares els recloïen, però ells rebentaven els forrellats per afegir-se a la marxa, per poder participar en aquella missió divina. De fet, aquesta croada de nens és el primer exemple d'una croada veritablement popular. És molt diferent de les croades oficials. És ben bé el contrari. Aquests nens estaven convençuts que eren una mena de poble elegit. Els poderosos havien fracassat, i els nens atribuïen aquest fracàs al fet que havien dut una vida dissipada, a tota la culpa que s'havien carregat damunt les espatlles, i també la seva supèrbia. La primera croada també havia començat com un servei a Déu, però va desembocar en un bany de sang. L'ideal inicial, l'alliberament per part dels cristians dels seus llocs sagrats, es converteix en un pretext cínic per lliurar una despietada batalla amb afany conqueridor. A les mesquites avui dia no hi queda res que recordi que els croats hi van erigir els seus quarters. No obstant, al principi van dominar de manera impetuosa, tot i que va durar molt poc. No van resistir ni un segle. A les acaballes de l'estiu del 1187, el sultà Saladí es planta davant les portes de la ciutat santa amb un dels exèrcits més temuts del seu temps. A la tardor, aquest general llegendari finalment aconsegueix assaltar les muralles de la ciutat. És l'últim combat. Els que creuen que Déu els protegeix surten ben escarmentats. Aquesta vegada els croats, fortament armats, no tenen cap opció davant l'agilitat dels sarraïns. Els seus mètodes de combat han quedat antiquats. Molts dels croats són lents després d'anys de golafreria. I es troben en inferioritat numèrica. Jerusalem cau. La croada que havien celebrat amb triomfalisme fracassa estrepitosament. Milers i milers de croats van perdre la vida en una missió divina. Van morir llastimosament. Només una minoria van aconseguir tornar a Europa vius. A ell, un dels meus germans, també li va semblar sentir la crida de Déu. Ara reposa aquí podrint-se. Va caure a Terra Santa. I com és que aquells cavallers poderosos no van aconseguir alliberar Jerusalem dels infidels? No ho sé. No era la voluntat de Déu.
El gran propòsit d'alliberar els llocs sagrats acaba desembocant en una derrota humiliant. Jerusalem torna a estar en mans dels musulmans. Els nens creuen saber els motius d'aquest fracàs. Els croats armats s'havien allunyat de la seva missió divina. En contraposició, els nens proposen la seva gran idea. Ells no anhelen ni el domini ni possessions. El missatge ha canviat. Ells posen l'accent en la puresa de la fe i no en el poder i els valors materials. La pobresa, els parracs, la innocència infantil, eren insígnies, símbols de la puresa, del nou, del millor, del canvi. I això ho afavorien els ordes que d'una manera similar deien: la pompa de l'església i els desitjos de poder no porten enlloc. Hem de tornar a començar. I com a nens això ho podien fer d'una manera especialment creïble, perquè a més encara eren joves. Et podria dir qui us va donar suport i per què. Però em sembla que no ho entendries. Com vulgueu. En Nicolaus l'anaven a trobar monjos que eren molt diferents dels que coneixien. No eren tan... No eren tan golafres? Pots parlar amb tranquil·litat. No sóc dels que veuen heretges per tot arreu. Feien uns sermons preciosos. Deien que les possessions són pecat. I que Jesús no tenia res, ni tan sols un sostre damunt del cap. I que havíem de demostrar a l'Església què significava seguir Jesús. A principis del segle XIII sorgeixen moviments que preconitzen la pobresa voluntària com un ideal cristià primigeni. Per ells, viure una vida cristiana vol dir renunciar a les possessions i al consum, rebutjar-ho. El seu ascetisme és una oposició conscient al luxe dels prínceps de l'Església. Creuen que només així els cristians podran retrobar l'autèntica religiositat. Els historiadors creuen fermament que aquest moviment de pobres va influenciar i fins i tot monopolitzar les croades de nens. Aleshores, de cop i volta, aquest moviment de pobres descobreix la idea de les croades. S'apropia de la idea de les croades. I sorgeix un discurs, no des de les files dels croats, dels participants de les croades de nens, sinó de l'entorn d'aquest moviment de pobres, que crida a la reconquesta, a la recuperació de Jerusalem, i sosté que les croades dels nobles, les croades promogudes per l'Església, han fracassat, i que si ara intenten aquesta reconquesta, Jesucrist pràcticament regalarà la victòria als pobres. Jo crec que aquest vocabulari transforma les croades de nens. Una nena que es deia Marie i que no passava dels 11 anys va robar una pera. Tan sols una pera eixuta. Ell era corpulent i fort, i ella tan petita. La va agafar, la va llançar contra el terra, i llavors... Al segle XIII, els nens se'ls tractava amb duresa i severitat. Això fa que adolescents com el jove Rupert siguin receptius a la promesa de felicitat i llibertat. I quan en Nicolaus va abraçar la seva vocació com a profeta del Senyor, va parlar com els àngels, però d'una manera que tothom l'entengués. I cada vegada el seguien més i més nens, com si fossin un ramat de xais seguint el pastor. Si més no, així era amb l'Estefan, el francès. I als teus pares els va semblar bé que te n'anessis amb aquell tal Nicolaus?
Al segle XIII, els nens són adults petits amb totes les obligacions que comporta una dura jornada de feina. Si es desvien, se'ls castiga. Els nens mengen i s'han de guanyar el menjar. Com devia sonar la promesa d'un país que regalima llet i mel a les orelles d'aquells nens esgotats pel treball al camp i a qui apallissaven els adults. Les cròniques parlen de la seva disposició a renunciar a tots els lligams, a deixar enrere la seva llar i la seva família per una nova vida més atractiva. La situació dels nens i de la població en general dels segles XII i XIII va estar marcada per un ràpid creixement demogràfic. Eren joves, eren nens, i cada cop eren més, però tenien poques esperances. La vida dels nens no era com ara. Havien de treballar, s'havien d'esforçar, passaven gana. A aquell context de fascinació religiosa s'hi va afegir la pressió social, i aquesta combinació va actuar de força motriu. Els linxaments estan a l'ordre del dia, fins i tot en casos de furts per gana, perquè la fam impera. L'any 1212 comença amb un hivern humit, seguit d'una primavera seca i un estiu calorós. Com a conseqüència, les collites són dolentes. Els nens depenen de les almoines, però els habitants de les ciutats i els pobles no tenen res per menjar. De sobte, hi aflueixen tot d'adolescents afamats. La gent els deu veure com una plaga de llagostes. La majoria estan afablits i desnodrits. A la gana s'hi ha de sumar l'esforç de la marxa, la calor, les infeccions i les malalties. És una expedició sense informació, sense logística. La lluita diària per trobar alguna cosa per menjar devia esgotar els nens tant físicament com psíquicament. Mitjana era molt normal morir jove. La ciència ha desmentit moltes de les idees romàntiques de l'edat mitjana. Qui arriba adult té sort. Envellir esdevé una cosa insòlita. Museu d'Història Natural de Viena. Cada crani representa un destí únic. El museu conté una de les col·leccions més grans del món d'esquelets humans. Aquí s'hi emmagatzemen les restes mortals de persones de totes les èpoques, homes, dones i nens. En aquest museu tan imponent hi ha 60.000 esquelets, l'equivalent a la població d'una ciutat petita. En aquests esquelets es concentra una gran quantitat d'informació. És impressionant tot el que la patologia moderna pot saber a partir de tan sols una d'aquestes peces. Amb els científics de Viena volem reconstruir un cas particular. D'entre les peces del museu, triem l'esquelet d'un adolescent que va viure durant l'edat mitjana i que va néixer i morir en una ciutat. Aquest és l'aspecte que hauria pogut tenir un dels participants de les croades de nens. Tot i ser un cas particular, ens pot explicar moltes coses de tota una generació. L'esquelet d'aquest nen s'examina amb els mètodes de la patologia. A quina edat es va morir? Què menjava? Com vivia? Quin mal tenia? Com va morir? A la zona del fèmur, la patòloga i historiadora Karin Bilska hi troba un indici peculiar. Una mena d'inflamació a la superfície de l'os. També s'observa a les dents.
En tots dos casos és símptoma d'un mateix fenomen, la gana. En aquest os que hem vist d'un nen d'entre 12 i 14 anys de l'alta edat mitjana, s'hi observen un seguit de dipòsits als ossos llargs, al fèmur i a la tíbia i al peroné, que indiquen que havia tingut hemorràgies en vida. Això es produeix, per exemple, en casos de malnutrició contínua i de mancança de vitamina C. Aquesta mancança fa que el sistema immunitari es debiliti i que, per tant, la malaltia infecciosa més irrellevant pugui causar la mort. L'examen al microscopi confirma l'anàlisi. Aquest nen estava desnodrit. Tenia els símptomes que avui dia veiem sobretot a la zona del Sahel. Però no vivia a l'Àfrica, sinó aquí. 800 anys massa aviat. Unes estries minúscules, com línies del gruix d'un cabell. La gana va fer que els ossos se li desgastessin i no va arribar a l'edat adulta, segons conclou la investigació. I no es tracta d'un cas aïllat. Aquest nen vivia en un entorn urbà, on la gent vivia molt a prop els uns dels altres. Hi havia fam i les malalties es podien estendre ràpidament. I pel que hem pogut saber, fins a un 50% dels nens morien abans d'arribar a l'edat adulta. Però sembla que la fam, les malalties i fins i tot la mort dels companys no van desviar els nens del seu objectiu. Era l'esperança en el paradís, la fe, el que els donava aquesta energia per sobreviure. Els que eren prou forts físicament continuaven la marxa i a vegades els donaven coses. És possible que els monjos els regalissin algun porc. Així podien mercadejar una mica i assegurar-se el menjar durant dies o setmanes. Caminen sense cap noció del temps. Arribaran a la seva destinació d'aquí un mes? D'aquí una setmana? La ciutat divina de Jerusalem sembla cada dia més a prop. Quina impressió els devia causar a aquests nens una catedral gòtica? No hi albiraven ja el cel a la terra? No era aquell enorme espai inundat de llum ja un bocí del paradís que els esperava a Palestina? Per aquests nens, Déu era una autoritat que els resultava familiar. Se'ls havia adreçat en missatges d'origen desconegut i senyals del cel. Vau ser testimonis de visions o altres aparicions sobrenaturals? D'atacs d'epilèpsia o d'algú posseït pel diable? Algú tenia do de llengües? Hi ha cartes escrites per Jesús en persona? Digues, a França passaven coses així cada dia. De sobte el cel es va encendre. Déu ens parlava a tots, era evident. Era com si volgués obrir el cel, davallar d'un gran incendi. Teníem por, però en Nicolaus plorava de felicitat. Aquella nit ens va dir que Déu li havia enviat un senyal. Què va passar aquella nit d'abril del 1212? Quin aspecte tenia el firmament a Colònia i a Cloà aquella primavera? Es va produir algun fet extraordinari? Alguna anomalia astronòmica? Algun fenomen especial produït per la posició dels estels, per exemple? Què s'amagava darrere d'aquelles funestes flames del cel? Per investigar el cas anem a Bochum, on els astrònoms treballen amb els planetaris més moderns del món. Estem a punt de fer un viatge en el temps. Programem l'ordinador perquè viatge a Colònia l'any 1212, a mitjans d'abril. Les òrbites dels estels són conegudes, segueixen fórmules matemàtiques. El curs dels estels de 800 anys comprimit en pocs segons.
Aquest era l'aspecte del cel nocturn l'any 1212. Així el van veure els nens. No s'hi observa cap detall peculiar. Els astrònoms comproven si entre el 1208 i el 1220 a Europa hi va haver una supernova o algun cometa a la volta celeste. Una vegada més, res de particular. Però podria ser que Nicolaus i Stefan presenciessin un fenomen astronòmic insòlit i que l'interpretessin com un missatge diví. La millor explicació són potser les aurores polars, perquè es mouen molt de pressa i podrien arribar a semblar un incendi al cel. Les aurores polars, un fenomen poc usual però plausible. Fa 800 anys, un missatge religiós. Per les persones d'aquella època, Déu parlava en la natura i des de la natura. I, evidentment, els senyals lluminosos, com ara les aurores boreals o els llampecs i els trons, produïen una impressió especial. I els nens, que eren especialment impressionables, els devia semblar un fet extraordinari. Era una visió. Déu els havia parlat, els havia dit: poseu-vos en marxa, aneu, és això. Per ells, era la confirmació definitiva que aquell impuls provenia de Déu. Havien rebut l'encàrrec d'emprendre un viatge. Deixen enrere la plana del Rin, que envolta Colònia, i l'estretor i la protecció dels seus pobles i ciutats, i es troben amb uns paisatges muntanyosos imponents. Rupert i els seus companys han recorregut 700 quilòmetres. Aquella serralada era la cosa més imponent que havia vist mai. Als cims de les muntanyes arribaven els núvols i teníem la sensació que els camins i corriols portaven directament al cel. Quina impressió els devien causar als nens els massissos i les valls profundes? Hi veien una natura excelsa? La creació del Déu que els havia encomanat aquell viatge? Encara no s'imaginaven que seria la seva perdició. Els nens van quedar subjugats pels Alps. Venien de regions planes i fins aleshores no havien vist res de semblant. No n'havien vist cap il·lustració. No s'ho podien ni imaginar. I ara es trobaven allà. Era l'experiència de la natura, però també una experiència divina única. Déu els parlava a través d'aquella grandiositat. Només podia ser una confirmació embriagadora. La biblioteca de Wolfenbüttel. El poc que sabem de la croada dels nens es troba aquí. Únicament un seguit d'anotacions fan referència al drama, del qual no ha quedat el més petit rastre. Darrere d'aquesta porta blindada s'amaguen manuscrits originals del segle XIII amb comentaris i cròniques sobre l'expedició dels nens. Una col·lecció d'un valor històric incalculable. Crida l'atenció que les cròniques sobre les croades de nens es contradiuen. Alguns lloen el seu idealisme, mentre que d'altres remarquen la seva insolència. Els nens són presentats ara com un exemple per als adults, ara com un instrument de Satanàs. És com si en aquells textos escrits en llatí medieval amb perfecció cal·ligràfica hi hagués una lluita entre l'oposició a l'església de fora i les autoritats eclesiàstiques. L'església oficial va quedar estupefacta, totalment sorpresa davant d'aquell moviment. Es preguntaven, qui són aquests nens? Què volen? Què es pensen que fan aquesta colla de brètols pocapenes? Es pensen que aconseguiran el que reis, nobles i cavallers no han aconseguit? Així doncs, els nens són tractats amb burles, menyspreu i a vegades també amb maldat. Llavors sempre apareix el diable. En últim terme, sempre és culpa del diable. La paraula escrita és una arma. Un error sense voler o un canvi conscient en l'escriptura pot conduir a la riquesa o també a la misèria. Amb aquesta arma puc aniquilar persones fins i tot més enllà de la tomba.
Puc destruir idees. Els manuscrits no són protocols històrics. Qui hi busqui objectivitat científica no n'hi trobarà. Aquests documents i aquestes fonts ens plantegen moltes preguntes. Van trencar un tabú les croades de nens? Per què no les va autoritzar el papa? Per què preconitzaven la pobresa del cristianisme primigeni? Per què criticaven la pompa de l'Església? Els estudis sobre els cronistes medievals han determinat que hi havia dues tendències, una a favor i l'altra en contra. Entre els cronistes que escriuen sobre el fenomen de les croades de nens, hi ha, d'una banda, els que provenen dels cercles de la pobresa, és a dir, dels cercles dels ordes mendicants o dels ordes ascètics, per exemple els cistercencs, que s'hi refereixen d'una manera molt benèvola, amb molta simpatia, i de l'altra, hi ha autors d'ordes conservadors, dels ordes dels prelats rics, de l'entorn episcopal, que es mostren extremament crítics amb les croades de nens i les titllen d'obra del diable. Al dia a dia dels nens, les idees que es discutien s'havien de quedar en un segon pla. Sense ajut, s'havien d'enfrontar amb un únic enemic, la crueltat de la natura. Cada vegada feia més fred. Els petits es rendien i morien. Molts encara duien roba d'estiu. S'havien embolicat els peus amb parracs. El vent glaçat els calava. Ja no podien aguantar-se drets. Només comptàvem els passos, i al final tot es va esvair com embolcallat per un vel blanc. Vaig veure nens amb els peus nus sobre la neu glaçada, amb els dits negres com el carbó. Cada dia moria un petit bocí de nosaltres. Vam travessar un infern blanc, i dins dels seus caps el diable els deia: estira't a terra, dorm. Déu s'ha oblidat de tu. I ho feien. Del que realment va passar als Alps, les fonts documentals no en parlen. Ben segur que els nens van ser víctimes de la seva ingenuïtat. Per què no els van aturar? Per què no els van alertar o proveir? Per què no els van ajudar? Aquestes preguntes continuaran sense resposta. L'expedició avançava al marge del poder i del suport de l'Església. Aquells nens, tots sols, s'ho havien jugat tot a una carta. Amb roba i calçat miserables, amb poc menjar o sense cap ajut, amb animals salvatges que els rondaven. Ni tan sols coneixien els camins. On era l'auxili de Déu? Queien com mosques. Estaven desesperats. Vet aquí en què s'havien convertit l'entusiasme i l'ideal cristians. Com va actuar el màxim pastor de la cristiandat, el papa Innocenci III, davant del gran objectiu, però també davant la desgràcia dels joves pelegrins? Què expliquen les cròniques del representant de Déu a la Terra? Va donar la seva benedicció papal als nens de la creu? En això les fonts també es contradiuen. Les fonts clericals conservadores expliquen que el papa estava en contra d'aquest moviment, que va dir: aquests pobres nens que no saben el que es fan, han fet el vot de la croada. Naturalment el vot té validesa, però són totalment incapaços de dur-lo a terme. I malauradament, quan fossin grans, els hauria d'obligar a tornar a fer la croada. Per tant, diguem que va fer servir un to amonestador contra les croades de nens. En canvi, les fonts que hi simpatitzaven, les dels cercles dels ordes mendicants i dels ordes ascètics, expliquen una versió molt diferent. Diuen que Innocenci III va dir:
Mireu què fan aquests nens, mentre nosaltres, el clero i els nobles, dormim. 800 quilòmetres seguint el curs del Loira fins a Marsella, aquest és el trajecte dels nens francesos. Poc abans d'arribar al Mediterrani els devia sobrevenir el gran temor. Es dividiran les aigües? Arribarem a Jerusalem sense mullar-nos? Estén la mà cap al mar i es partirà en dos. No va anar ben bé així, oi? El mar no es va partir. Què creus que li va passar a l'Estefan quan va arribar al Mediterrani? Devien estar igual de malferits i desesperats que nosaltres. Imaginem-nos la situació. Demacrats, exhausts, aferrats a la vida només per l'esperança d'arribar a Terra Santa, de cop i volta el món els cau als peus. La profecia d'Estefan no s'ha complert. Les aigües del mar no s'han partit. Cap senyal del cel, ni el més petit indici. A la decepció la segueix l'estupor. És un xarlatà, Estefan, el seu profeta? Els va prometre el paradís a la terra, però han viscut un infern. Se'l van creure i molts ho han pagat amb la vida. Es devien sentir molt decepcionats. Els devia inundar l'amargor. De sobte, tot plegat deixa de tenir sentit. I si el viatge, les penúries i els morts han estat en va? En aquella situació desesperada, Estefan, el petit profeta, també devia perdre les forces. Havia estat una al·lucinació la seva visió divina? No havia existit el mandat de Déu? Tots els nens s'havien mantingut units gràcies a un ideal comú. Però què passa quan l'optimisme deixa pas a la desesperació? Ara les preguntes se les fan en veu alta. Han seguit un estafador? Han estat víctimes del diable? Està en perill la salvació eterna? És possible que no estiguessin disposats a renunciar tan de pressa al seu ideal i que es posessin a resar una oració planyívola, de súplica, implorant que es produís el miracle promès. I llavors, de sobte, va semblar que Déu els escoltava. El miracle es va produir. Jerusalem tornava a estar al seu abast. El que va passar està documentat a la crònica d'Alberic de Troisfontaine. Els salvadors són Hugues Ferrus i Guillaume de Posqueré, dos mercaders de Marsella que ofereixen als nens fer la travessia amb els seus vaixells. Déu ens ha enviat vaixells, devien pensar els nens desesperats. El miracle s'ha fet realitat. Setembre del 1212. Hugues Ferrus i Guillaume de Posqueré semblen disposats a portar els nens a Palestina amb els seus vaixells de franc. Hugues Ferrus i Guillaume de Posqueré són mercaders amb establiments comercials al nord d'Àfrica. Les fonts parlen de 7 vaixells. Són vaixells mercants de poca alçada i amples construïts per transportar barrils, sacs i caixes, no passatgers. 7 vaixells per a 5.000 nens. Tots volen tenir un lloc a bord, un passatge per anar a la terra promesa. Això fa que es desencadeni una baralla per a les poques places disponibles. Els que cauen a l'aigua s'ofeguen. D'altres es queden a Marsella. Els que aconsegueixen pujar a bord es creuen afortunats. Però no s'imaginen que s'han convertit en mercaderia per als comerciants d'esclaus. Són realment Hugues Ferrus i Guillaume de Posqueré els auxiliadors divins, els aliats que els ha enviat al cel per fer-los costat en la seva missió d'alliberar Jerusalem? Els dubtes afloren, però l'esperança d'arribar aviat a Jerusalem, al paradís, encega els nens. Tot i així, a bord passen moltes penúries.
Els nens han de suportar l'infern de la travessia. Cada embarcació en porta més de 500. A alta mar han d'estar sota coberta. Amuntegats com bestiar, no tenen ni aire per respirar. La sobrecàrrega dels vaixells fa inviable que portin prou aliment. La pudor és insuportable. El mal de mar i les infeccions s'escampen. I una vegada més experimenten la crueltat de la natura. Davant de Sardenya comença una tempesta que ben aviat es transforma en un violent temporal. La forta maror, ben segur, fa que l'angoixa i la por de morir s'apoderin dels nens amuntegats. Els esmoladíssims esculls de San Pietro finalment trenquen 2 dels vaixells, que s'enfonsen. Més de 1.000 nens hi perden la vida. Els altres vaixells prenen rumb cap al nord d'Àfrica, on els nens que han sobreviscut acaben als mercats d'esclaus. Van deixar les seves llars i les seves famílies per alliberar el Sant Sepulcre dels sarraïns i acaben al nord d'Àfrica d'esclaus de nobles i mercaders. Es diu que 400 nens tenen la sort de passar a ser propietat d'un califa que els respecta la seva religió. D'altres moren màrtirs perquè no estan disposats a abjurar la fe cristiana. Jerusalem no va arribar a veure cap d'aquells nens. A l'esfera pública, aquells nens van caure en l'oblit durant segles. A les places de les nostres ciutats no hi ha cap monument que recordi la seva tragèdia. L'únic monument que els rememora és dels nens que van morir als esculls de San Pietro. Aquí, a San Pietro, 20 anys després del naufragi dels 2 vaixells, el papa Gregori IX hi va fer erigir una església que va anomenar la Capella dels Nous Innocents. Es tracta d'un gest de reconciliació per les faltes dels seus predecessors. Amb el temps, la capella va desaparèixer fins que la van redescobrir al segle XIX. Aquesta esglesiola i unes quantes pàgines de paper escrit són l'únic que recorda aquells milers de nens que volien dur a terme una missió divina, però que van morir o bé els van esclavitzar. El rector de la petita capella guarda l'únic que queda dels nens. L'únic rastre que n'ha quedat és el que es pot veure sota l'església. Els nens es van ofegar davant de la nostra illa i el mar els va arrossegar fins a la platja. Es van aplegar les poques restes que en van quedar i es van enterrar aquí, com un testimoni històric. El papa mateix ho va voler així. Els van enterrar aquí sota, i és evident que amb el pas del temps n'ha quedat ben poca cosa. Però sabem que són aquí sota. Només en queda la pols dels seus ossos. Ben pocs van aconseguir tornar a Europa. El poc que en sabem ho devem a un d'ells. Tu ets un dels que van sobreviure com a esclau dels infidels. Vau haver d'abjurar la vostra fe? Heu vist el gran desert? No. Jo sí que l'he vist. Van valer la pena? Tots els morts? I els llargs anys d'esclavitud? Era una expedició condemnada al fracàs. Tots hem de morir. Els monjos també.
Uns primer, els altres després. Què és millor? Tenir una vida miserable i tot i així poder morir cada dia O viure com a esclau? saber què s'amaga darrere l'horitzó. Milers de nens van perdre la vida per un ideal. Creien que feien el que Déu els manava i van suportar turments infernals. Avui, aquest excepcional capítol de la història encara ens commou. Perquè parla de la gran religiositat medieval, però també de la necessitat, la misèria i la violència. Tenien l'esperança de veure el paradís a la terra. Somiaven que no haurien de morir de gana, que serien lliures. Aquest és el llegat de les croades de nens. Sense violència, armats únicament amb una gran idea. Volien donar un exemple al món.